Cigrons, peix i pera. Per a molts nens i nenes d'aquesta escola de Ciutat Meridiana, l'únic àpat complet del dia. Però sopen molts. Mengen un got de llet o unes papilles o un got de llet i galetes. Sopar, sopar, n'hi ha molts que no sopen. I esmorzar... Per seure a taula, més de la meitat dels infants estan becats. Serveixen un menú nutritiu i ecològic per suplir carències. Quan anem de colònies, les cases de colònies ens diuen i amb quina gana mengen els vostres nens que et sucaven tot, i és perquè tenen gana. L'escola és un mirall del que passa al carrer. Ciutat Meridiana, el barri més al nord-est de Barcelona, el que dona la benvinguda a la ciutat és des dels 60 refugi de nouvinguts que cerquen una oportunitat. Ara la renda familiar no arriba al 50% de la mitjana d'una llar a Barcelona. A casa de l'Edit, sense feina i amb el pis subestat, paguen com poden 400 euros de lloguer, però no en tenen per a gaire més. Uy, me parece que no hay nada para comer, ¿ha visto? Mira, este pan, ¿ha visto? Y este patatas, y este salsa. És el que queda als tàpers que li prepara una veïna. La parròquia també l'ajuda. Donen aliments un cop al mes a prop de 300 famílies, quan fa dos anys n'eren 30. Hi ha necessitats que si nosaltres no estiguéssim ara a l'abast, no quedarien cobertes. I això és molt greu. Jo vinc d'un desauci. A mi em van fotre fora de casa i fins que no tinguem feina jo no puc pagar els deutes que tinc. I aquí estem, lluitant, demanant menjar per la filla, la dona, la sogra, el que faci falta. Els que passen gana són més dels que es veuen. Hi ha gent que té vergonya perquè han estat treballant, s'han enfonsat, i les fa vergonya venir, i tenen que venir en altre moment. Sovint allò no arriben els recursos i arriben els veïns. Ara fa un any va néixer l'associació 50x20, 50 persones que donen 20 euros al mes, una eina perquè les entitats puguin cobrir les despeses més immediates. Perquè hi ha molta cosa a fer, i si esperem no arribarà. Llavors ens organitzem per poder fer les coses. Si no ho fem, ho farem nosaltres. Que hi ha necessitats també ho constaten els serveis socials. Les ajudes directes per alimentació s'han multiplicat pràcticament per 5 en l'últim exercici. Han passat d'atendre 19 famílies a assistir-ne 63. Des del districte reconeixen que cal coordinar tots els esforços per pal·liar les mancances d'un barri que, tot i quedar amagat de la resta de Barcelona, també forma part de la gran ciutat.